No te'n recordes? No. O sigui, Tens una mala memòria? No, en sèrio, o sigui, sí, però... Sí, però així No. més o menys, així, que no vols quedar malament i diu que sí. No, doncs saps què li vaig... O sigui, li vaig dir que... O sigui, li vaig dir que no al final. Oh, uau. Estic en sèrio, Què, que li vas dir que no? És que ho sabia. Quin tio, Ja. Bé, doncs, la veritat és que trobo a faltar aquest sofà. Doncs vaig haver de frenar amb uns pares perquè no l'enguessin. I això? No sé, passar records, suposo. Sí, és que... Se'm fa tan estrany tornar aquí. Això sempre serà casa teva. Ja, clar. T'imagines que després d'haver tallat em presento aquí? A prendre alguna cosa, com si res? Ens m'hauria encantat. Ja. No ens havíem vist des de fa, no sé, quants mesos? 50? No m'han faltat les ganes aquests mesos, la veritat. A mi em va fotre un síncope, tio, quan et vaig veure al Tinder. Per? No sé, vaig dir... Uf, massa records. Però clar, jo també estava allà. Ja. No et podia dir res. I a més vaig tallar jo. Ja, i em vas donar l'ai perquè no pogués passar pàgina, no? No, o sigui, potser sí. Ja. O potser... Potser volia dir-te que jo no ho havia fet encara. No ho facis. M'alegra que hagis canviat d'opinió. Què vols dir? Bueno, entenc que els dos volem tornar, no? No ho sé, no n'estic segura. Encara no t'hem convençut. Espera, només m'ho plantejo si tornem tots dos sols. Res d'obrir la relació. Hòstia, puta. Què? Ja et vaig dir que no estava còmode així. Jo tampoc, si veiem altres persones. No pots ni intentar? I tu? Si vam estar any i mig nosaltres dos només. Bueno, els últims mesos que ja no ens veiem. En sèrio, tio? Sí que tu tenies callat, això. Ja veia que em deixaries. I això ja et dona permís per fer que et surti dels collons. Bueno, tenies raó, no? Hòstia, Xavi, hòstia puta, tio. O sigui, en lloc d'intentar arreglar-ho amb mi, comences a liar-te amb altres d'amagat. O sigui, vaig fer un puto any i mig com la relació com tu volies. I què? I què? Si no volies quedar-te, podries haver-te'n anat. Ningú t'obligava a estar aquí. Podem tornar a començar. Però els dos ens vam equivocar, no? Els dos? Quina barra. Jo he dit, encara ens estimem. No m'interessa la teva manera d'estimar.